Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem. Tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu. Hola, què tal, com esteu? Benvinguts un divendres més a la banqueta d'Olot Televisió. La Unió Esportiva Olot celebra títol i ascens de tercera divisió amb la seva afició. De seguida, les millors imatges. També començarem a parlar de la terra de remences de dissabte que ve. Que arrenqui la banqueta, som-hi. Imatges d'aquest dimecres 1 de maig en el partit a l'estadi municipal d'Olot entre l'equip local i l'Escala de Dai Benítez. La Unió Esportiva Olot va guanyar 3-1 contra l'Escala i va poder celebrar el títol i l'ascens amb la seva afició i davant més de 1.500 espectadors a l'estadi municipal. Marc Mas va ser l'autor del primer gol del partit després d'una bona passada, d'una bona assistència de Guillem Terme. El killer es va plantar sola dins l'àrea i va retallar davant Isaac. Era el minut 21 i la Unió Esportiva Olot aconseguia obrir la llauna. El cert és que els locals, l'equip de Pedro Dolera, va aconseguir crear moltes ocasions de gol i moltes oportunitats a la porteria defensada per al porter de l'Escala, Isaac. Marc Mas es va topar amb la fusta en diverses ocasions. Aquí l'exemple, la bola toca al pal dret. En aquesta urri reclamava, demanava al col·legiat una possible falta. I en aquesta pròxima jugada, Marc Mas, el killer, es tornava a topar amb la fusta, en aquest cas, al travesser. El conjunt anxovenc va empatar el partit en aquesta acció al minut 69, després d'una acció desafortunada de Marco Gil. L'autor era Maja. Aquest era l'aspecte de l'estadi municipal en un dia en què el jove debutant Martí Puigverd va fer esclatar el deliri a l'estadi municipal en aquesta jugada i va culminar una gran assistència amb l'exterior de Marroquet. Debut i gol del jove del juvenil que escoltarem més tard. Al minut 90, per cert, el mateix Marroquet es va poder treure l'espina de l'error a la final de la Copa Catalunya i va posar el 3-1 definitiu. 3-1. I amb aquest marcador, la Unió Esportiva Olot, que aconseguia celebrar el títol i l'ascens amb la seva afició en un estadi municipal ple de gom a gom. Pues molt content, la veritat és que era un partit important per a nosaltres després de la feta del dia d'Altona. Volíem guanyar a casa, ser campions, demostrar a la gent que som un equip seriós i que no alterem la competició. Hi havia hagut alguns comentaris de que es deixaran anar, no sé què. Bueno, nosaltres ja ho vam dir, si perdem o guanyem o empatem és perquè el rival també juga, però penso que ho han demostrat. Hem sortit molt bé el partit. Abans de l'empat d'ells crec que hem tingut 3 o 4 pals, dos pals i un larguero, si no recordo malament, jugades per sentenciar el partit contra un porter, vull dir que el normal és 0-4 al minut 60 i s'acabó la broma. L'Escala s'hi jugava al play-off i la derrota els allunya d'aquest objectiu. L'entrenador de l'Escala, Adai Benítez, va parlar sobre algunes jugades concretes. Fa mal perdre d'aquesta manera perquè al final també el primer gol sento que és un regal. No és un comportament habitual nostre el tirar la línia cap endavant
jo, de la meva boca no ha sortit això mai i l'equip no ho ha fet mai. I llavors és un gol estrany que l'haig d'analitzar una altra vegada. El segon gol hi ha una jugada, no t'ho dic perquè sigui entrenador de l'Escala, estic davant, és falta a favor de l'Escala, una falteta, tampoc és una falta, no és una entrada ni... Toca la pilota primer el jugador de l'Escala, en Rami, després la toca, no me recordo qui era el jugador, la toca, però impacta el peu amb el canell del meu jugador i és falta, és una falta fàcil de pitar, ho tinc davant. I, però bueno, sense excuses, una falta, després acaba, hi ha un tio que està sol a l'àrea, acaba fent gol i bueno, pues jo podem la desfeta, pues ja fem canvis i el partit ha acabat molt malament. Malament, malament d'imatge pels dos equips i bueno, crec que és la part més lletja del partit. Una de les grans sorpreses va ser el debut amb gol inclòs d'una de les grans promeses de l'equip, Martí Puigvert, a qui el tècnic, Pedro Dolera, considera un dels millors jugadors de l'equip juvenil de la Unió Esportiva Olot. Un fenomen. Bueno, li he dit que fer el que fa els entrenos, vull dir, que en Dano ho porta entrenant amb nosaltres des de la pretemporada. Al final l'he pogut tenir menys del que més hagués agradat perquè està amb el juvenil i el juvenil s'ha de salvar i per mi és, si no el millor, dels millors jugadors de la plantilla. Però bueno, avui era el dia, sense nervis, ha sortit en un moment on l'equip no estava bé i trontollava una mica, s'ha atrevit poc, però després ja s'ha trobat amb la jugada del gol. Doncs bueno, molt content pel debut i pel gol. El gol és una anècdota, però més que res pel debut. I això és només el començament. A seguir i molt content. Va parlar també un dels jugadors més actius del partit i que, per cert, va disputar els 90 minuts, Jordi Manzano. Hem tingut moltes oportunitats. Penso que el resultat podria haver sigut més avoltat del que ha sigut. Però, home, molt contents per la victòria, perquè celebrar-ho amb l'afició i hem guanyat la Lliga. I havien de donar també una alegria que l'últim partit a casa vam perdre i ja tocava una altra victòria. I aquests són la resta de resultats que ens ha deixat la jornada a la Tercera Federació. Mollerussa 2, Vilafranca 2, l'Hospitalet 4, Muntanyesa 0, Prat 1, Girona B 3, Rabitenca 1, Tona 2, Unió Esportiva Olot 3, l'Escala 1, Badalona 3, Poble de Mafumet 0, Sant Cristòbal 2, Grama 2, Castelldefels 2, Peralada 1 i Reus 1, Vilassar de Mar 0. Amb aquesta Unió Esportiva Olot ja proclamada amb el campionat de Lliga i l'ascens de Segona Federació, ara mateix el play-off per també optar a pujar a Segona Federació el jugarien l'Hospitalet, el Vilassar, el Badalona i el Tona. Amb tot i sense gaire temps per descansar, la Unió Esportiva Olot visita aquest cap de setmana el Vilafranca. Ara mateix només queden dues jornades perquè s'acabi la Lliga i la propera serà diumenge a 12:45 del migdia en horari unificat al camp del Vilafranca. Un equip en zona de descens que juga la permanència. Qui no jugarà més del que queda de temporada per precaució és Uri Ayala. Així ho ha assenyalat l'entrenador Pedro Dolera. No ho sabem. El metge diu que creu que no, que és més un susto, li ha fet un crec, però no sabem si se l'ha mogut la d'això. Bueno, ja no jugarà més en tota temporada, estigui bé o no estigui. Ja t'ho dic ara, jo ja l'he dit amb ell. Fora, no hem d'arriscar res. Al final està jugant perquè està perfecte, ha fet tot el procés. Hòstia, és mala sort que recaigui. A més, és una operació d'algú que està subjecta. Bueno, no sé, esperem i creu que m'has dit que sigui algú lleu i jo què sé, en dues o tres setmanes estigui com nou, no? També hem de repassar la resta de futbol territorial. Perquè el Bos de Tosca jugarà tres finals per intentar aconseguir una permanència a Primera Catalana que en els últims dies s'ha vist que és més que possible. Els jugadors d'Uri Santos i Frank Dorca visiten el Banyoles aquest diumenge a les 6 de la tarda, una hora on el conjunt del Pla de l'Estany ja podria conèixer si està matemàticament salvat o no. El Banyoles és novè a la taula i ve d'empatar a 0 contra el Cardedeu. Els grocs estan a 3 punts de la permanència. Un Bos de Tosca que jugarà al camp del Banyoles aquest diumenge a les 6 de la tarda. A la Segona Catalana destaquem el partit a casa del Sant Jaume Olot B aquest dissabte a les 5 de la tarda contra la Jonquera.
A la tercera catalana, aquests són els partits. Amer Fontcoberta, Sant Gregori com a Cros, Cornellà del Terri, Camp de Bànol, Sant Ponç d'Hostoles, Besalú, Sant Privat d'en Bas, Partidàs, Abadesenc, Garrotxa i les Preses, Campordón. I a la darrera categoria del futbol territorial, aquests són els enfrontaments. Sant Roc, Serinyà, Sant Miquel de Campmajor, Les Planes, Sant Pere, Martí, Camós, Montagut, Atlètic, Olot, el Montagut cada vegada que podria estar més a prop del títol, Vall d'en Bas, les Preses B i la Canya, Castellfollit. Ho hem avançat als serveis informatius d'aquesta casa, però l'agrupació esportiva La Canya nega rotundament que el seu entrenador agredís l'àrbitre a cops de puny, com ha denunciat el col·legiat. Assegura que l'àrbitre va córrer cap al tècnic ensenyant-li la targeta vermella i que aquest només el va empentar. El club està molt dolgut amb les acusacions de l'àrbitre. El cert és que l'agrupació esportiva La Canya desmenteix completament la versió del col·legiat del partit de juvenils de diumenge entre La Canya i el Porqueres. L'àrbitre, Marc Asado, assegura haver rebut dos cops de puny i diverses puntades de peu per part de l'entrenador local. L'agrupació esportiva La Canya defensa que el seu tècnic en cap moment va protagonitzar aquests fets i que només li va tirar una petita empenta que va fer que el col·legiat es tirés a terra després que aquest li ensenyés una targeta vermella. El club apunta que l'acció del tècnic José Moreno va ser un acte reflex. Segons el tresorer del club, Jordi Herrero, l'entitat desmenteix la narració dels fets denunciada pel col·legiat. El dilluns el senyor Casado va anar a treballar amb normalitat. Vull dir que entenem que tampoc no tenia cap lesió massa greu. Amb tot això no estem d'acord amb l'acte d'incidències que ha presentat l'àrbitre, perquè considerem que un col·legiat no pot declarar coses que no són veritat perjudicant al club i a l'entrenador. Segons ha afegit el tresorer de l'agrupació esportiva La Canya, l'entrenador, que també és coordinador del club, ha posat el seu càrrec a disposició de la directiva, que prendrà una decisió en els pròxims dies sobre la continuïtat de l'entrenador. Herrero defensa que només s'ha tractat d'un fet puntual, diu. És un fet puntual, un fet que segons l'escrit d'àrbitre hi ha hagut molta violència, segons el que nosaltres creiem i la versió de José Moreno no hi ha hagut una violència, només una empenta, perquè se'l va veure a sobre amb la targeta vermella. Llavors, des del club nosaltres hem fet sempre defensa de ser educats i respectuosos al màxim amb tothom. Hem de parlar de tenis taula perquè el Club Tenis Taula Olot afronta l'última jornada de Lliga amb els deures fets. El Club Tenis Taula Olot arriba a la darrera jornada en el segon derbi gironí de Superdivisió contra l'Escala amb la permanència assegurada. Que la salvació estigui certificada, però, no significa que el partit no tingui cap al·licient. De fet, en cas de puntuar, el Club Tenis Taula Olot podria optar a priori a jugar competicions europees el curs vinent. Els olotins no van tenir sort en la seva visita a l'Escala del mes de gener, a les imatges que veieu, i volen treure's l'espina amb un bon resultat aquest dissabte. Els encarregats de fer-ho no seran ni Smudenko ni Diogo Pinho, perquè serà un dia per moure altres peces, tal com reconeix el vicepresident del Club Tenis Taula Olot, Xavier Selles. El jugador que tenim ja confirmat és el Diogo Silva, un jugador que al llarg de la temporada ha fet més partits a fora que a casa, i per tant doncs, aquest és l'únic jugador que en aquests moments està confirmat. També és probable que, si supera unes molèsties físiques que té en aquests moments, el Marc Caimel, que va ser un dels artífecs de poder estar competint en aquesta categoria, doncs, afrontés aquest partit. I el tercer jugador doncs, està encara per determinar, el més probable és que fos l'italià Marco Rec. La Superdivisió ha viscut aquest any una de les temporades més igualades. El Borges, campió de la màxima categoria fa només 2 anys, jugarà contra l'Alacant, un partit clau per no baixar a divisió d'honor. Selles és conscient que poden passar moltes coses en aquesta última jornada del campionat. Poden passar moltes coses. Hem estat valorant l'última jornada. Nosaltres en un punt ens podríem veure dins Europa i a veure una miqueta què passa. També tampoc sabem a veure en quina tripleta definitiva es presentarà l'Escala. El Club Tenis Taula Olot rebrà l'Escala aquest dissabte a 6:45 de la tarda a la sala de tenis taula del Pavelló d'Esports. El club vol que sigui una festa del tenis taula gironí que, per cert, acabarà amb un refrigeri per acomiadar una temporada històrica per la ciutat. I
I l'Hoquei Olot tanca la seva segona temporada a l'Hoquei Lliga Plata a casa davant el Manlleu. Els de Miqui Ràfols estan decidits a acabar la Lliga amb una victòria i davant la seva afició. Serà una jornada intensa la d'aquest dissabte al Pavelló d'Esports perquè el partit començarà una hora després que ho faci el de tenis taula a 7:45 del vespre a la Josep Jou. Per cert, hi haurà un concurs de paelles des del migdia a l'exterior del Pavelló d'Esports. També hem de repassar la resta d'esport que tindrem a la Garrotxa aquest cap de setmana. En futbol, a la primera catalana femenina, la Unió Esportiva Olot rebrà a casa aquest dissabte a les 5 de la tarda al Torelló. En bàsquet, a primera catalana, l'equip masculí es desplaça fins a la pista del Farners en un partit que arrencarà aquest dissabte a 7:45 del vespre. A la primera catalana femenina, l'equip de la Vall d'en Bas, l'equip femení, rep el Minguella aquest dissabte a 6:45 de la tarda. Canviem de categoria perquè a la primera territorial, l'equip de la Vall d'en Bas masculí rep aquest diumenge el Castelló. El duel arrencarà a 7:45 de la tarda. I en l'altre grup tenim autèntics partidassos perquè el Sant Joanenc visita la pista del Begú aquest dissabte a 7:45 del vespre. L'Escola Pia visita el Massanet aquest diumenge a 6:00 de la tarda. I una hora més tard ho farà el Bàsquet Olot a la pista de l'Hostalric. A la primera territorial femenina, el Vall d'en Bas visita la pista del Vall del Terri aquest diumenge a 7:00 de la tarda. I un pèl abans ho farà el Sant Joanenc, que jugarà a casa contra el Salt. En vòlei, a la segona catalana femenina, l'equip femení, les jugadores olotines, que reben l'Urlandai aquest dissabte a 4:00 de la tarda en un partit clau per no baixar a la tercera catalana femenina. I en l'equip masculí, que jugarà 2 hores més tard, immediatament després que s'acabi aquest partit de l'equip femení, l'equip masculí que rebrà a casa també el Salou, el partit que arrencarà a 6:00 de la tarda. El Club Ciclista Valls va viure l'any passat la primera terra de remences sense la figura de Toni Fiter. La prova ha hagut d'avançar un dia aquest any a causa de la convocatòria d'eleccions i tindrà lloc dissabte que ve a Sant Esteve d'en Bas. Per començar a escalfar motors, hem convidat el president del club, Daniel Bosch, acompanyat també d'en Jordi Coll. Què tal, com esteu? Bé, gràcies. Suposo que amb moltes ganes, no?, que arribi aquest 11 de maig. Evidentment. Començo jo, no? No, ho dic perquè realment això va ser un trasbals gros, perquè ja ho teníem tot ja pel dia 12 i que ja, esclar, penseu que això, per muntar una sortida d'aquestes, una cicloturista de més de 2.000 participants, doncs necessitem molt de temps i molt de permisos i, esclar, ja ho teníem tot tancat pel dia 12. El trasbals va ser com ens van dir que el dia 12 es feien les eleccions. Nosaltres vam pensar que en principi es podria continuar igual, amb menys efectius dels Mossos d'Esquadra, però que realment no hi havia cap mena de problema, perquè, al fi i al cap, la gent podien anar a votar igualment, no? Però, esclar, hi ha un decret que van fer la Generalitat fa poc, no fa gaire, precisament, que realment deien que no es podia fer cap prova esportiva a la carretera el dia d'eleccions. Llavors, a partir d'aquí, has de tornar a començar de nou, has de tornar a demanar permisos, i el trasbals que això et porta és que de tots els ajuntaments que passem no tinguin una activitat aquell dia. Per tant, aquest canvi de dia del 12 a l'11 de maig ha provocat que hi hagi hagut d'haver un canvi en el traçat d'aquesta prova? Sí. Sí, ens hem trobat que de tots els municipis que passem tenim problemes amb un, que és el municipi de Ripoll. De Ripoll. Que resulta que aquell dia, diumenge, tenim mercat setmanal, el dissabte mercat setmanal i s'ajunta amb la festa major de Ripoll. Llavors traslladen el mercat convencional cap a molts carrers on passa la marxa. I llavors tot això ens afectava que no ens donaven autorització. I vam haver de buscar una fórmula per poder reestructurar el recorregut sense perdre quilòmetres i evitant de guanyar-ne també, perquè al final ens hem d'intentar mantenir el que ja hem vengut les inscripcions i el que la gent coneix per poder-la fer. Llavors passem la circunvalació per fora de Ripoll, això ens fa créixer uns 4-5 quilòmetres
i llavors per tornar-ho a reordenar tot, que el recorregut de 100 no es converteixi de 105 ni el de 175 en 180, hem escurçat un tram que fèiem dintre la Vall d'en Bas, que anàvem a voltar fins a Sant Privat d'en Bas, des del Mallol, l'hem retallat i d'aquesta manera el que hem guanyat en un de quilòmetre els hem tret de l'altre i seguim mantenint les mateixes distàncies. Per tant, no es tracta d'una gran modificació, però clar, us obliga a readaptar-vos, no? Sí, us ha obligat. Sí, més que tot de vores, clar, quan has de, el Servei Català de Trànsit els has de portar el ruclòdrom, els has de tornar a expressar, que hem tingut, per cert, hem tingut totes les facilitats per part del Servei Català de Trànsit, perquè realment ells també volen tenir tot el recorregut, ben planificat, i per part d'ells no hem tingut cap mena de problema, però és clar, s'ha hagut de reestructurar tot aquest sistema perquè realment doncs, no tinguessin cap mena de problema. Llavors hem de posar efectius amb aquest nou traçat que fem, perquè si una de les coses que té aquesta marxa és la seguretat que tenen els participants de que cada cruïlla, perquè hi ha moltes marxes que el que fan són només indicatius, no? Es veien unes indicacions per part del recorregut i part de comptar. Nosaltres, una de les avantatges que té el que participa és la seguretat que en cada cruïlla té un efectiu allà amb una senyalització per poder tallar el trànsit per com ell, per la seguretat, perquè ell com passi per aquella cruïlla. Tot això ho hem hagut de reestructurar tot, només amb aquest tram, l'altre ja ho teníem tot en marxa, no? Per tant, ara ja ho tenim tot bastant, bastant lligat i esperem doncs, que faci bon temps i que no hi hagin accidents, que és el més important. Evidentment. Daniel, Jordi, Terra de Remences número 27. 27. Quin és el secret per arribar fins aquí? Bueno, primer de tot, més que l'entorn, perquè l'entorn és fantàstic, no? El Ripollès, la Garrotxa, té un encant especial. L'altre és el servei que dona el Club Ciclista Bas amb tots els partits. O sigui, jo per mi el que té més importància és tot el que rebem dels biciclistes, com ens diuen, com han participat, el bé que els hem portat, que els avituallaments han estat molt ben complerts, la seguretat immillorable i, a més que tot, l'entorn. Evidentment, aquest entorn que tenim és una cosa especial, el que tenim aquí a la Vall d'en Bas i la Garrotxa i el Ripollès, no? Jo per mi és una de les... Sí, sí, no, una bàsicament, fer les coses, no? A part de l'entorn, fer les coses ben fetes. No, només ens desvivim per això. Per anar millorant... Mira, una de les coses aquest any, que també estàvem discutint abans de començar, que la gran participació que tenim de fèmines, o sigui, en aquests moments, doncs, això ha anat creixent, ara aquest any, no sé, la participació... Estem al 15%, 15% de... El nostre objectiu seria arribar de moment al 20 o 25, però amb un 15% ja ens sentim molt satisfets, perquè quan vam començar eren 4, eh? O sigui, ara, jo diria que ara com estem... Precisament estàvem parlant del tema, que precisament els volem posar davant perquè realment vegin doncs, que hi haurà una 50ena de noies davant a la sortida. Això és important, no? Per tant, un dels objectius per a les pròximes edicions podria ser que un de cada 4 participants fos una dona? Ens agradaria molt, no? Però bé, bueno, de totes maneres, la volta és per tothom, no? Però que realment sí, és un dels objectius, no? L'objectiu és que la gent que vingui estigui content, que realment que se la tingui bé, que tingui tots els serveis que realment pel que paga ho pugui rebre, i nosaltres doncs, el que volem és que com hagi acabat la marxa, doncs, tota aquesta mà de correus que rebem de la gent doncs, que surten contents i satisfets. Per mi aquest és l'èxit de poder arribar a més de 2.000 participants, no? Per tant, tinguent en compte que cada dia hi ha més marxes. O sigui, com nosaltres vam començar, es podien comptar amb els dits de la mà les marxes que hi havia de cicloturistes. Ara, actualment, n'hi ha moltes. I, esclar, vull dir, i mantenir-te amb aquesta quantitat, alguna cosa has de fer perquè realment la gent vingui amb aquesta marxa. Espereu ciclistes de nivell aquest any? Sí. Com cada any tenim alguns ambaixadors que intentem convèncer perquè vinguin sense res a canvi, perquè al final som una entitat sense ànim de lucre, no tenim diners, no hi ha una empresa darrere que d'això, llavors has de demanar que sisplau que vinguin
Sí, tenim certes persones doncs, que ens acompanyaran. Encara no els podem avançar? Prefereixo no avançar-los, ja ens els trobarem allà. Molt bé. Molt bé. Per cert, aquest dissabte a les 11 al Coll de Bracons hi haurà la presentació i la inauguració del monument en honor a Toni Fiter i també en agraïment a tothom que amb el seu esforç, generositat i confiança ha fet d'aquesta prova i experiència el millor tribut a l'esperit remensa. En què consistirà aquest dissabte aquesta presentació? Bueno, ja feia temps que com per desgràcia ens va deixar en Toni Fiter, doncs nosaltres teníem les ganes de poder fer un recordatori amb aquesta persona que en tant d'anys doncs, ell que portava la part més important de la terra de Remenses. La gran sort ha set de que a darrere d'això va haver-hi doncs, una trobada de, com ens va deixar en Toni, que de bones llocs havia de fer una reestructuració de la marxa, no? Perquè realment estàvem amb aquell dilema de que si la fem o deixem de fer-la, perquè ja estàvem acostumats de que com que ho portava el 80% ho portava ell, pràcticament nosaltres anàvem seguint el que ja estava fet, no? Vàrem tenir la gran sort de que quan vàrem fer la crida amb la gent del club, vàrem sortir una colla de voluntaris, que són els que ens reunim molt sovint i que quedo parat de la quantitat de gent que ens ve a aquesta trobada, a les reunions, i gràcies a ells cada un ara se'ls ha donat un servei que han de fer i a partir d'aquí cada un s'ho fa amb molta afició i tirem endavant això. Llavors vàrem dir que es havia de fer un reconeixement amb en Toni Fiter i aquest dissabte, dia 4 a les 11, es fa la inauguració d'aquest monument que es fa precisament a dalt a Coll de Bracons, no? Una fita, la collada reina, diguem així, de la marxa, no? Coll de Bracons. Aproximadament, Daniel, Jordi, quantes persones voluntàries compta la cursa? Remenses estem moguent en aquests moments a l'entorn d'entre 5 i 600 persones, 5 i 600 voluntaris. Aquí dintre d'aquests 5 i 600 voluntaris estem parlant de gent amb cruïlles, i estem parlant de Mossos d'Esquadra, estem parlant de Protecció Civil, estem parlant de multitud de gent, serveis sanitaris, tot, però sí, estem moguent a l'entorn d'entre 5 i 600 persones. Les inscripcions, parlem ara de les inscripcions, perquè què ha de fer aquell ciclista que encara no s'hagi inscrit? Espavilar-se, perquè s'acaba el dia 5. Eh? Sí, estem parlant de demà passat. Dia 5 s'acaben les inscripcions. Pues entrar a la web, teclejar vull inscriure'm i a partir d'aquí seguir les instruccions i endavant, que l'estem esperant supercontents. Per tant, les inscripcions que s'acaben aquest diumenge. Sí. Mm-hmm. Llavors jo també volia fer un altre incís, doncs, que realment aquesta marxa doncs, és solidària, no? Vull dir, és una marxa de que sempre s'ha dit que a part del tema esportiu doncs, fem una sèrie d'aportacions a entitats, no? Això tu, sí, Jordi, pots explicar-ho més bé, perquè realment ets el que portes aquest tema d'aquestes aportacions solidàries amb diverses entitats, sí, no? Sí, correcte. Tenim a Càritas, que tots coneixem Càritas, qui són i què fan, Fundació Albert Bosch per el càncer infantil, tenim Oncolliga, també no falten paraules per explicar qui són, i llavors tenim Fundació Impulsa, que fa un parell d'anys doncs, que estem apoyant-los. Fundació Impulsa bàsicament és donar suport a joves de la comarca que no tenen recursos però tenen molt de talent. Llavors, llavors això doncs, és per apoyar-los i per poder-los abecar amb aquests joves que ens han de donar futur al final. I tant. Aquesta va ser l'última incorporació que vàrem fer, no? Però que una de les primeres que vàrem treballar i treballem colze a colze ha estat amb la Fundació Albert Bosch, perquè realment doncs, amb aquest tema de la sensibilitat del tema de càncer d'oncologia infantil toca la fibra sensible, no? I llavors, en general, a Oncolliga també havien participat al principi i llavors van anar fent altres aportacions que realment, doncs, una d'aquestes parts també, a l'hora de la inscripció,
també els biciclistes s'hi poden acollir fent una donació, però que realment l'aportació final és la que nosaltres hi posem per acabar el que normalment cada any doncs, fem l'aportació econòmica per cada entitat. Recordem, per tant, 11 de maig de 2024, aquesta 27a Terra de Remences a les 8 del matí, si no estic equivocat, al carrer Ample de Sant Esteve d'en Bas. Daniel Bosch, Jordi Coll, del Club Ciclista Bas, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest divendres a la banqueta d'Olot Televisió i esperem que tot sigui un èxit en aquesta 27a Terra de Remences. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Esperem, moltes gràcies. Gràcies. Amb aquesta entrevista i el repàs del que ens espera aquest dissabte i aquest diumenge a la Garrotxa, nosaltres ens acomiadem, us deixem amb un recull dels millors moments viscuts a la sortida de la cursa de la Moixina d'aquest dimecres 1 de maig. Ens veiem dilluns amb les millors imatges del cap de setmana. Que vagi molt bé, adeu-siau i gràcies per la confiança. Fiesta con amigos. En verdad no estoy tan mal. Bé, l'any passat vam tenir un temps esplèndid i aquest any sí que és veritat que ja hem anat veient aquesta previsió dels últims dies, doncs que podia ser una mica complicat. De moment el temps ens està respectant, sembla que al migdia potser sí que tornarà a fer un ruixat, però sí, aquesta intriga també fa que tot sigui més emotiu, més maco i que l'espai estigui amb un verd impecable. Tenia una cançó gravada i una tornada que em va marcar, una balada que no és balada i un reggaeton que em va fer plorar. Vas ensenyar-me que el món es para i ara he parat per reflexionar. Estic millor que fa 3 setmanes i sé que ho estaré més demà. Tenia una canció gravada com moltes ganes de publicar, una balada que no és balada i un reggaeton que em... Veiem que sí, que és l'edició que hi ha hagut més participants. Tothom està amb moltes ganes. Aquests dies que tancats a casa de tanta pluja, doncs fa que avui sortir aquí a córrer encara estiguin més contents i més animats. Jo estaré amb els col·legues, tu estaràs molt tranquil·la i farem un xin-xin. Perquè estaré bien, así. ¿Cuántas veces lo he pensado? Tanto ya. Home, jo crec que és clar. L'ambient que ens envolta i aquesta zona volcànica tan maca i verda que tenim aquí al Parc Natural, doncs jo crec que és el principal motiu que fa que el dia 1 de maig la gent tingui més ganes que mai de sortir a córrer per aquest entorn. Sense pressa i tot l'hivern per mi, potser se'm farà raro que no estiguis aquí. Tenia una cançó gravada i una tornada que em va marcar, una balada que no és balada i un reggaeton que em va fer plorar. Vas ensenyar-me que el món es para i ara he parat per reflexionar. Estic millor que fa 3 setmanes i sé que ho estaré més... És un circuit d'uns 10 quilòmetres aproximadament, amb uns 200 metres de desnivell positiu acumulat i passa per diferents indrets, passen per boscos d'alzines, per fagedes, és a dir que és un paisatge molt divers, amb 10 quilòmetres, i creiem que és un dels fets claus que faci que vingui tanta gent any rere any. Estarem els col·legues, estarem molt tranquil·la i farem un xin-xin. Marlena! Tenia una cançó gravada i una tornada que em va marcar, una balada que no és balada. Estem molt contents, sempre ho fem a l'1 de maig, caigui el dia de la setmana que caigui, aquest any ha caigut en dimecres, és un dia que al ser mig de setmana segurament molta gent no marxa i ha aprofitat també per venir aquí, venim molt contents. Sé que estaré millor demà. Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà?
A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem. Tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu.